Com sabeu, la lluita contra les ocupacions conflictives és una de les màximes prioritats d'aquest mandat. Des del primer moment hem treballat per erradicar aquesta problemàtica que genera problemes de convivència i problemes de seguretat en els nostres barris. Hem treballat amb l'arc metropolità per fer canvis legislatius que facilitin el desallotjament d'aquests habitatges ocupats de manera conflictiva. Hem treballat també per donar cobertura a la policia municipal perquè pugui actuar i evitar les ocupacions en el moment en què es produeixen. De fet, el mandat passat només se'n van aturar 63 i aquest mandat ja n'hem aturat més de 200. També hem treballat amb la Fiscalia i els jutjats per accelerar els desallotjaments en casos de conflictivitat i de problemes de seguretat pels veïns. Avui el que us expliquem és que fem un pas més, anem més enllà. Estem treballant des de fa unes setmanes amb diversos grans tenidors i fons voltor a la negociació per comprar blocs sencers ocupats i que sigui l'Ajuntament qui s'encarregui de desallotjar aquests blocs sencers ocupats i que són ocupacions conflictives. D'aquesta manera resoldrem dos problemes. Per una banda, erradicarem aquestes ocupacions conflictives i per l'altra recuperarem al voltant de 40-50 habitatges per posar-los a disposició dels veïns i veïnes de Sabadell.